En un estat suposadament democràtic, les concentracions i marxes pacífiques es dissolen mitjançant la violència. El passat 29 de setembre, un grup d'estudiants es va concentrar davant la Facultat de Filosofia amb motiu de la jornada de vaga en contra de la reforma laboral aprovada pel govern. Des de primera hora del matí hi hagué una forta presència policial als diferents campus de la universitat. A Blasco Ibáñez hi hagué una primera càrrega policial amb l'objectiu de dispersar els i les estudiantes. Com a resultat, van haver 2 detencions aleatòries i diversos agredits i agredides. A continuació, els i les estudiantes es van traslladar cap a la plaça de Colón de forma pacífica, tot i que les agressions no amainaren al llarg del trajecte. Fou desmesurada, injustificada i persistent. Fins i tot una volta ja dissolt els manifestants. La majoria de mitjans de comunicació manipulen la realitat justificant la càrrega policial i criminalitzant el moviment estudiantil. Aquesta reforma ataca els nostres drets laborals i ens condemna